Perdona, l'objectiu general és la higiene. Quatre programes a mida, 26 cursos i 21 càpsules de formació de matèries relacionades amb els sectors amb més potencial de creixement al municipi. Aquesta és l'oferta formativa que ofereix IDETS a l'empresa municipal que vetlla pel desenvolupament econòmic de Mandellós i l'Hospitalet de l'Infant per al quart trimestre del 2015 i el primer del 2016. El període de matriculació s'obrirà el proper dimarts 1 de setembre donant preferència als empadronats al municipi i treballadors d'empreses del municipi no empadronats. Els programes a mida inclouen formació teòrica i pràctiques en empresa vinculades als àmbits de la gestió, guiatge i animació cultural, educativa i turística del patrimoni, la producció agrària i ecològica, les noves tecnologies i la programació bàsica de disseny web i les tècniques administratives bàsiques d'oficina. Els cursos de llarga durada pretenen professionalitzar l'alumnat en determinats àmbits i millorar les seves possibilitats d'aconseguir feina. Així es posen a l'abast cursos de comptabilitat, community manager, tècniques d'atenció al client, informador del patrimoni històric cultural, animador turístic, aplicador de fitosanitaris, desfibridador extern automàtic o prevenció de riscos laborals en el sector de la construcció, entre d'altres. Les càpsules de formació o spin càpsules són cursos més curts i específics destinats a aquelles persones que volen reciclar-se per ser més competitives i ampliar els seus coneixements a l'entorn de l'orientació, l'emprenedoria, el comerç, l'hostaleria i restauració, energia i indústria. Per últim, IDET s'ha sol·licitat al Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya la possibilitat d'oferir per segona vegada dos cursos de formació ocupacional amb certificat de professionalitat, el d'organització i gestió de magatzems i el de servei de restauració. Aquests cursos, que són totalment gratuïts per a l'alumnat, tenen com a finalitat afavorir la inserció laboral dels treballadors en situació d'atur prioritàriament. Fins a finals d'any aquesta sol·licitud estarà pendent de resolució.